La presentació de les activitats i ambient nadalenc que se celebraran a Mou aquestes festes s'ha fet a la casa de l'àvia Tilles, a Canaan a Tilles, un racó molt ben aprofitat de l'entrada de la biblioteca Rubió Tudurí, el claustre del Carme, un lloc on els més petits podran escoltar contacontes. L'alcalde de Mou, Héctor Pons, amb els regidors de les àrees de dinamització econòmica i festes i cultura i comerç de l'Ajuntament, han fet la presentació. El programa inclou tot un ventall d'activitats culturals, lúdiques i esportives que tindran lloc des 4 de desembre fins a la primera setmana de gener, a Mou, Sant Climent i Llumassanes. Entre les novedats d'aquesta edició destaca un major nombre de paradetes de la Fira de Nadal i una revetlla musical el dissabte de Nadal. Pel que fa a l'arribada dels Reis, cal dir que els caramels que es llançaran durant la cabalgata seran sense gluten perquè tothom els pugui menjar. A més, les majestats d'Orient arribaran amb una barca amb una il·luminació nova i també hi haurà dues carrosses noves, la de Sant Climent i la del Col·legi de Sant Josep. La Fira Nadalenca comptarà amb una quarantena de parades i s'inaugurarà el dijous dia 5 de desembre a les 5 del vespre. De llavors ençà, fins al diumenge dia 8, les persones que passegin pel centre podran adquirir regals i productes típics nadalencs i gaudir de les diverses activitats repartides pel centre de Mou. Cal destacar també que la Fundació Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears impulsa una campanya de donacions durant aquestes festes, en la col·laboració de l'Ajuntament de Mou i les associacions de veïns de Dalt Sant Joan i des Molí d'Esplà. En acabar la presentació, es va celebrar el primer brindis per unes bones festes. Compartir l'autèntic és un plaer.